Se sent, si parlo així o no? Sí. Vale. Bueno, doncs moltes gràcies per venir. Avui presentarem la campanya antifeixista que es diu Fora el franquisme del Pla de l'Estany. I bé, nosaltres som dos militants de Ran Pla de l'Estany i primer us faré com una presentació de què és Ran, què defensa i què hem fet aquí al nostre local. I després ell us explicarà doncs, la campanya, com ha funcionat i com l'hem acabada. Ran va néixer el 2012 amb l'Unió de Maulet, la KGI i altres col·lectius locals amb l'objectiu de mobilitzar el jovent de l'esquerra independent. Després, és l'organització juvenil més forta de l'esquerra independentista i s'organitza en nuclis locals. Nosaltres vam néixer l'any 2013, al maig, i en aquests 2 anys hem realitzat diverses accions, com per exemple per evitar la llei de l'avortament vam anar a fer una acció a l'església de Sant Pere, després vam participar a les campanyes del 9-N de Desobeïm, fem xerrades formatives, vam fer una escola d'estiu de formació del marxisme i tot això ho fem perquè el nostre discurs arribi a la majoria de gent possible. Després, nosaltres, o sigui, el que defensa Ran són 3 eixos, que és el feminisme, el socialisme i la independència dels països catalans. Amb la lluita feminista el que volem aconseguir és acabar amb les diferències de gènere i combatre amb el patriarcat, que és el que promou aquesta diferència. Després, amb el socialisme, el que volem és acabar amb l'estat capitalista i crear un estat socialista on no hi hagi ni diferències de gènere ni de classe i que sigui igual per tothom. I després, amb la independència dels països catalans, el que volem combatre és l'opressió que sentim de l'estat espanyol i francès des de fa 300 anys enrere. I aconseguir això, construir un país al servei de la classe treballadora catalana. Després, si mirem enrere, veiem que aquests últims 70 anys ja hi havia consciència, ja hi havia gent que lluitava, com per exemple en la República del 31, amb la Constitució, després totes les lluitadores que van defensar la República quan hi havia l'estat d'en Franco. I bé, és per això que ens trobem avui, perquè encara avui en dia ens trobem símbols franquistes i hem pensat que ja seria hora que es retiressin de la nostra ciutat. Doncs tal com acaba de dir la Cèlia, la iniciativa de fer la simbologia franquista del Pla de l'Estany sorgeix que vam observar que hi havia molta simbologia franquista al nostre entorn. I de fet, va començar a mitjans de febrer, tot documentant-se, i en el nucli urbà de Banyoles, sol, ja n'hi ha més de 200, de pedra i metàl·liques com aquestes que hem retirat. Aleshores, el que vam fer va ser plantejar una campanya informativa per conscienciar els banyolins i les banyolines de que és intolerable que quedi simbologia franquista el 2015 als nostres carrers. Això va començar l'11 de març i vam fer diversos actes com murals i paradetes aquí a la plaça Major. Llavors, el 7 d'abril ja teníem totes les plaques catalogades i vam començar la retirada. Primer vam treure aquestes, les metàl·liques, que van ser bastant més senzilles de treure que les altres, i el veïnat de Sant Pere, que va ser on n'hi havia més, va respondre molt bé. Només en queda una, que ens han promès que la trauran, tot i que potser caldrà insistir una mica. I als altres barris aquestes plaques la gent les havia anat traient pel seu compte majoritàriament, només va caldre intervenir una mica a Mas Palau. En canvi, amb les de pedra tenim
tot el barri de Sant Pere al carrer de la Formiga i cap amunt, que n'està ben ple de plaques com aquestes, i de fet només n'hem pogut retirar 4 perquè els veïns han estat molt poc crítics, diguem-ne, i s'han estimat més mantenir la façana intacta que pas treure la simbologia franquista de casa seva. Llavors vam retirar 26 xapes metàl·liques i 4 d'aquestes de pedra, com he dit, i n'hi havia moltes que ja estaven tretes. Per tant, nosaltres, com a moviment juvenil, creiem que hem fet tot el que era possible per nosaltres, i ara fem una crítica al govern que des del principi d'aquesta legislatura va dir que tenia un projecte, ja que la CUP va presentar una moció de projecte per retirar les xapes franquistes, i el govern de Convergència va dir que ja tenia el seu propi, que no ho faria. I bé, estem al final, hi ha les eleccions a tocar i encara hi ha les xapes, i si no hagués estat per nosaltres hi serien totes. I... Us afegir alguna cosa? I bé, si teniu alguna pregunta... Nosaltres n'hem tret 26 de metàl·liques i 4 de pedra, però n'hi ha moltes més de retirades perquè els propis veïns n'han retirat. Mana? No se sap quantes n'hi havia. N'hi havia 200, no arribaven a 210. De les de pedra diu que encara n'hi ha. Les de pedra queden la gran majoria. De fet, en els veïns els vam dir que passaríem la setmana següent a tapar els forats que vam fer, i ho vam fer, però tot i això molts han mantingut la seva posició de no treure-la, o ens han dit que ja ho farien ells. Quantes n'hi ha, se saben de pedra? La gran majoria, ara ja no... En queden només 2 de metàl·liques, una és a Sant Pere i l'altra és a Mas Palau. I bé, farem una mica de pressió perquè les acabin traient, perquè ho van fer sempre amb el consentiment de les persones. I llavors n'hi ha que no estan en el nucli de Banyoles, i aquestes encara no s'han pogut fer, però tenim previst de treure-les també. De l'estany o... Per exemple, n'hi ha a Mata, que encara no hi hem pogut anar. És la primera iniciativa que hi ha en aquest sentit, aquí a Banyoles o a l'estany, sabeu? S'han fet altres retirades de plaques anteriorment? No se n'havia fet cap. Doncs moltes gràcies per venir i bé, ara farem un vermut aquí.